Conten les històries i llegendes que en cada un dels instituts existeix una bèstia que aterra cada any als adolescents que allí estudien. Consumís maliciosament el seu temps, els provoca terribles mals de cap, genera fortes discussions familiars i fins i tot que les matemàtiques es queden amb pocs amics per gaudir a l'hora del descans. Estimats oients, jo també m'he trobat front a front amb aquesta maleïda criatura, però amb un poc de paciència ens podem adonar que amaga una estranya bellesa. Si us atreviu, acompanyeu-me en un viatge al llarg del temps per conèixer i entendre la verdadera història d'una bèstia matemàtica, les equacions. Per enfrontar-nos a una d'aquestes criatures no és suficient amb saber com resoldre-les, sinó també entendre què significa l'expressió. Per això, abans d'aventurar-me en aquesta magnífica història, el millor serà entendre primer què signifiquen els símbols i de què es tracta realment una equació. La forma que tenim ara d'expressar les equacions és molt més moderna que les pròpies equacions. Aquestes ja apareixen en documents de societats antigues com Egipte o Grècia, però la forma d'expressar-les data de finals del segle XVI i inicis del XVII. Agafem una equació qualsevol, per exemple, aquesta. Hi ha dues coses que ens criden l'atenció. La primera és que hi ha lletres. I la segona és que a l'altre costat de l'igual no està el resultat, sinó més operacions. Aleshores, en què consisteix una equació? Crec que per a tots són comuns els típics problemes online que apareixen en xarxes socials on tens que esbrinar el valor de la fruita o els exercicis de quan érem xicotets on teníem que omplir els buits. Aquestes són equacions amagades per a no espantar a ningú. El que passa és que al llarg del temps aquests buits o fruites han acabat evolucionant en lletres. Existeixen diverses teories que expliquen per què la incògnita per excel·lència és la X. La més popular defèn que prové de la paraula àrab shay, que significa cosa, que va ser traduïda al grec com shei o xenos, que significa desconegut, i per abreujar es queda en una simple X. Si a aquesta teoria li afegim que el matemàtic francès René Descartes va utilitzar com a sistema en el seu llibre La Géométrie que les dades conegudes foren les principals lletres de l'alfabet i les desconegudes les finals, tenim una explicació mitjanament coherent que podria ajudar-nos a entendre aquest misteri. És per això que en l'escola vegem aquesta manera d'expressar les equacions de segon grau. Aquests són els nombres que coneixem i la X el que no. I com és això de que hi hagi coses escrites a l'altre costat de la igualtat? Això també és una bogeria. Doncs la resposta és senzilla. Si eliminàrem el que hi ha escrit a un dels costats, no tindríem manera d'esbrinar el valor de la incògnita. Si no em cregueu, intenteu dir quin nombre ficaríeu ací. Jo propose dues solucions. Tots o cap. Així que podríem dir que una equació és una mena de problema matemàtic en el que tenim que trobar un valor desconegut a partir de dos conjunts d'operacions que tenen el mateix valor. Es podria dir que és una mena de balança que cal mantindre en equilibri. I ara que més o menys ja entenem el que és una equació, és el moment de començar la història. Les primeres equacions daten de les antigues civilitzacions de Mesopotàmia i Egipte. En aquesta època, els pobles començaven a organitzar-se i va sorgir el comerç. Per aquest motiu, les equacions s'originaren com a ferramenta per solucionar problemes de repartiment de béns o relacionats amb la geometria per dividir els terrenys. En un papir de l'antic Egipte conegut com a papir de Rind, es troben alguns de geometria i aritmètica, entre els quals es troben alguns amb senzilles equacions com aquest. Una quantitat i una sèptima part de la mateixa dona un total de 19. Quina és la quantitat?
Encara que van ser els primers en intentar resoldre-les, només podien solucionar equacions de formes molt específiques, i mentre que els egipcis sols solucionaren equacions de primer grau, els babilonis també aconseguiren resoldre moltes quadràtiques i algunes cúbiques. Segles més tard, en l'antiga Grècia, el matemàtic Diofantí d'Alexandria va publicar la seva obra Aritmètica, una col·lecció de problemes que utilitza per estudiar les equacions amb solució racional. El més curiós és que el seu problema més famós no es troba al seu llibre, sinó a la seva tomba. Transeünt, aquesta és la tomba de Diofantí. És ell qui amb aquesta sorprenent distribució et diu el nombre d'anys que va viure. La seva infantesa va ocupar la 6a part de la seva vida. Després, durant la 12a part, la seva galta es va cobrir amb els primers pèls. Va passar encara una 7a part de la seva vida abans de prendre esposa, i 5 anys després va tindre un preciós xiquet que, una vegada aconseguida la meitat de l'edat del seu pare, va perir d'una mort desgraciada. El seu pare va haver de sobreviure-li pronant-li durant 4 anys. De tot això es dedueix la seva edat. Us convide a calcular quant de temps va viure Diofantí. Finalment, arribem al segle IX. Així, trobem el major culpable d'aquesta criatura, el maligne ser que va generalitzar un mètode per resoldre-les, que va ser capaç de donar-li nom. L'astrònom i matemàtic àrab Al-Khwarizmi va ser el responsable de separar aquesta criatura de la resta de branques de les matemàtiques, donant-li un hàbitat propi per viure. És el moment d'introduir-nos en el seu llibre Al-Jabr per entendre la bèstia. Endavant! En el seu llibre, Al-Khwarizmi tracta de resoldre equacions de primer i segon grau mitjançant 2 mètodes, Al-Jabr i Al-Muqabala, que signifiquen restauració i balanceig respectivament. Fixem-nos en l'equació 2x més 6 igual a 9 menys x. En aquella època, els números negatius no estaven ben contemplats, així que mitjançant la regla Al-Jabr, sumava la quantitat necessària als 2 costats de l'igual perquè desapareguera la part restada. En aquest cas, sumem x, la cosa, als 2 costats. D'aquesta manera, la igualtat es manté. 3x més 6 igual a 9. En canvi, el mètode Al-Muqabala restava el mateix als 2 costats per simplificar l'expressió. 3x igual a 3. Repetint aquests processos constantment, es podia arribar a una expressió més simplificada per poder resoldre-la amb major facilitat. Si ens fixem, l'objectiu és realitzar la mateixa operació als 2 costats de la igualtat fins quedar-nos amb l'expressió x igual a a, és a dir, x igual a qualsevol quantitat. Si continuem amb aquesta idea, podríem dividir per 3 i tenim la solució. X igual a 1. O com diria ell en el seu llibre, la cosa val 1. Però nosaltres podríem anar més enllà amb aquesta idea, al igual que altres matemàtics posteriors. I si la millor manera de resoldre les equacions és anar simplificant l'expressió fins a arribar a la forma x igual a a, agafem un exemple una mica més complex. En aquest cas, apareixen diferents denominadors que incomoden molt a l'hora d'operar. Així que busquem un mètode per eliminar-los. Si seguim la mateixa idea que abans, podríem considerar la idea de buscar un número, que al multiplicar-lo als 2 costats de la igualtat, eliminar els denominadors. Hem de buscar un número que siga múltiple tant de 2 com de 3 com de 5. Un múltiple comú, però que no siga molt gran per no complicar molt els càlculs. Dit de manera resumida, busquem el mínim comú múltiple. En aquest cas, es tracta del 30. Anem a provar. Multipliquem tot per 30. Apliquem la propietat distributiva per multiplicar. Simplifiquem l'expressió aplicant repetidament les regles de Al-Jabr i Al-Muqabala. I per acabar, fem la divisió final.
tornem a tindre una solució x igual a 3. I encara que sembla que ja ho tenim tot solucionat, aquest viatge no ha acabat, però sí tenim una bona forma de continuar. Sembla que ja hem trobat la manera de domar a la bèstia, però aquestes són equacions de primer grau. La incògnita sempre té un exponent igual a 1. Què passaria si fora major? Les equacions de segon grau també varen ser estudiades per Al-Khwarizmi i va trobar moltes maneres distintes de resoldre-les depenent de la seva forma. Massa maneres per explicar-les ara. Per aquest motiu, en el segle XII, el matemàtic indi Bhaskara va trobar una manera de resoldre-les totes. Una fórmula per governar-los a tots. Prenem una equació de segon grau en la seva forma general, és a dir, on cada un dels coeficients està representat d'una manera que no especifiqui la quantitat. Anem a representar-los amb lletres. Nosaltres sabem que una equació és com una balança i podem fer el que vulguem mentre aquesta estigui en equilibri. Per exemple, es podria multiplicar tot per el producte de 4 per el primer coeficient, 4a. I també es pot afegir i llevar una mateixa quantitat. El resultat continua sent el mateix. Anem a fer-ho amb el quadrat del segon coeficient, b al quadrat. Pot ser que aquestes transformacions us semblen una mica absurdes i sense sentit, però en realitat són les idees d'un geni. Aquest grup d'ací es pot escriure d'una manera abreujada que és equivalent. 2ax més b al quadrat. Feu vosaltres el càlcul, si no en cregueu. Ara sols queda tornar a fer el que ja sabem, realitzar operacions als dos costats de manera que ens quede com a x igual a una expressió. Aquest procés s'anomena aïllar la incògnita. Afortunadament estem al segle XII i ja s'accepten els números negatius. Primer sumarem b al quadrat i restarem 4 per a per c. Per eliminar l'expressió al quadrat, realitzarem l'arrel quadrada als dos costats, sense oblidar que aquest procés genera dues solucions, una positiva i altra negativa. Restem b als dos costats i finalment dividim entre 2a. I ja hem trobat el que es coneix avui en dia com a fórmula quadràtica o fórmula de Bhaskara. I al igual que existeix una fórmula per a les equacions de segon grau, també existeix una fórmula per als graus superiors? Doncs aquesta pregunta és excel·lent, perquè ens permet continuar un poc més en la història d'aquesta criatura i apropar-nos una mica als seus fills. Ens trobem a inicis del segle XIII, envoltats en la Itàlia del Renaixement. Gràcies al matemàtic italià Leonardo de Pisa, també conegut com a Fibonacci, va arribar a Europa tot aquest coneixement en el seu llibre Liber Abaci, permetent als matemàtics italians encapçalar la investigació matemàtica. Durant els 3 segles posteriors, els matemàtics continuaren les seues investigacions amb l'objectiu principal de trobar una nova fórmula general, fins que, després d'una història de duels, secrets i alguna possible traïció, Gerolamo Cardano va publicar en el llibre Ars Magna la fórmula general de les equacions de tercer grau. I encara que aquesta era una bona notícia per a la majoria de la gent, utilitzava un truc brut per a aquella època. Era necessari calcular l'arrel quadrada de nombres negatius. D'aquesta manera va néixer la primera de les criatures de l'àlgebra. Varen néixer els nombres complexos, altra meravellosa bèstia de la que parlar altre dia. En aquest món, per a alguns imaginari, l'arrel de Minsu es tracta com un altre nombre, amb el que es pot operar i se li anomena i. I és a partir d'ací on la cosa es va descontrolar. Prepareu-vos per a la gran explosió matemàtica! Per començar, en 1637, el prolífic matemàtic René Descartes, el mateix que va establir un ús de les lletres, crea la geometria analítica, una rama de les matemàtiques on els elements geomètrics, punts, rectes, plànols, s'expressen mitjançant equacions. Per al conegut com a príncep de les matemàtiques, Gauss, semblava que no era suficient amb revolucionar la teoria de números, sinó que també va demostrar el que avui en dia és conegut com a teorema fundamental de l'àlgebra. Aquest teorema de 1799 sentencia que en el grup dels nombres complexos,
aquell de les arrels negatives, una equació d'una incògnita té tantes solucions com el seu grau. 25 anys després, el noruec Niels Abel va demostrar que, a partir de les equacions de 5è grau, no existeix una fórmula general per resoldre-les. Pot ser que tinguin diverses solucions, però no serà tan fàcil com utilitzar una fórmula. Aquest teorema es coneix com el teorema de la impossibilitat d'Abel. Uns pocs anys després, el jove matemàtic francès Évariste Galois va arribar a la mateixa conclusió, per un camí distint, pel seu propi camí. Aquest jove, que va morir als 21 anys, va aconseguir crear la teoria de grups. Estimats oients, com avui heu pogut confirmar, resoldre una equació no és tan difícil com sembla si s'entén bé. A més, aquesta criatura està acompanyada per una gran història que avui no ha sigut contada completa i que ens fa entendre que no és tan horrorosa. Ha viatjat per tot el món, s'ha vist envoltada de secrets i baralles i, el més important, ens ha permès arribar on estem. Milers i milers de persones s'ajuden d'ella per aconseguir entendre el món en el que vivim. Físics, químics, economistes, i encara que per comprar el pa no necessites resoldre cap, és una meravellosa companyia en la teva vida. És una nova forma de pensar, com altra pedra per construir la nostra casa, la nostra ment.